Són els dos escrits guanyadors del Premi Literari de Valldoreix, un guardó que s'entrega cada dos anys i que té dues categories, la d'adult, dotada amb un premi de 2.000 euros, i la jove, dotada amb 1.000 euros de premi. El premi en la categoria d'adults ha estat per l'obra Nicàs, de l'alacantí Manuel Roig, que ja va guanyar en l'anterior edició d'aquest premi i que gira al voltant de la banda de música del seu poble, Ibi. Roig ha volgut aprofitar l'entrega de premis per reivindicar en moments de crisi com l'actual la importància de la cultura de poble. Pense que és el fet que sembla que la cultura és allò del primer que podem prescindir en aquest temps. És allò que més ens sobra. Això no val per res, no val per mitjà, no val... I si veixem que més enllà de la subsistència és el primer, el sepultar la cultura en un tercer, quart, quin lloc, per a mi és un error. I en això no vull dir que n'hi hagin grans subvencions parlant de diners en la cultura, que tampoc vull dir que no, però, i tampoc parle de la gran cultura de les grans multinacionals de la cultura. Parle de la cultura de poble, parle de les associacions que heu dit fa poquet, parle de les associacions de poble, les associacions de danses populars, milions que n'hi ha. Ixes, és el que dic, les altres no dic que no, però ixes principalment. Bàsicament, les crisis, per mi el que fan és dir-li a l'home que no és home, dir-li a l'home que té que treballar 15 hores per mantindre una família i per no morir de fam. I la cultura, bàsicament, per mi el que fa és recordar que no, que l'home no sols això, que només és fer 10 hores o 15 hores o 20 hores. En la categoria de joves, el premi se l'ha endut Núria Forn, de 17 anys, pel text La vida acaba on l'art comença. Aquesta alumna de l'Institut Sant Cugatenc Claferreres ha volgut donar les gràcies per un premi que, diu, permet als joves tenir un espai on escriure. La meva, bueno, jo el que vull fer és dedicar-me a escriure i si es pot fer, pues es pot fer. I això, doncs, no sé, m'ha donat una motivació per fer-ho. A l'acte han assistit les autoritats polítiques de Valldoreix i Sant Cugat, encapçalades pel president de la AMD, Josep Puig, que ha volgut celebrar que en moments de dificultats econòmiques es continuï entregant un dels premis més emblemàtics de Valldoreix. Sí, des de l'AMD seguim recolzant doncs, aquest Premi Literari, que va començar l'any 80, i pensem doncs, que malgrat la situació econòmica que travessem, doncs, no tenim que deixar de banda la cultura, doncs, perquè també és un punt important a la nostra vida, en els nostres petits moments, i en els grans moments també, per descomptat, i per això doncs, seguirem mantenint aquest premi doncs, en els anys posteriors també. El públic ha omplert de gom a gom la sala de plens de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, ha pogut recollir els textos guanyadors d'aquesta edició i gaudir també d'una copa de cava, tot amenitzat amb la música dels alumnes de l'Escola de Valldoreix.